Tots tenim dret a accedir a la informació, la comunicació, l'educació, la cultura, però en la nostra societat, cada cop més digitalitzada, les barreres encara són ben presents. Per això, volem recordar la importància de l'accessibilitat comunicativa. Perquè l'accessibilitat és un mitjà indispensable per a la cohesió social i la igualtat d'oportunitats. Perquè l'accessibilitat dona valor afegit en convertir els productes i serveis en universals. Perquè l'accessibilitat no només beneficia les persones grans, migrades, amb discapacitat o dificultats lectores, sinó que ens beneficia a tots. Perquè l'accessibilitat fa la societat més justa. Perquè l'accessibilitat genera riquesa en valors. Perquè l'accessibilitat ens fa socialment responsables, promou la inclusió social i amplia els sectors de comercialització. Perquè l'accessibilitat ha de ser present a tots els aspectes del dia a dia. Per això va néixer la xarxa AccessCat. Per aportar solucions a una societat diversa on totes les persones han de tenir accés a la informació, a la cultura i a l'educació. Per promoure i desenvolupar la transferència i valorització de resultats de recerca en accessibilitat. I per assolir això, fem xarxa. Fem xarxa. Fem xarxa. Fem xarxa. Fem xarxa. Fem xarxa. Xarxa AccessCat. Xarxa d'innovació en accessibilitat de Catalunya, mitjans, educació i cultura.